Hola, sóc Eduard Navarro. Volia convidar-vos al Festival Etnomúsic d'enguany. El festival comença a partir del 27 de maig i sota el títol de Tribus Ibèriques ofereix una programació fantàstica, molt variada, una vegada més de gran nivell i, com sempre, amb una atenció especial cap a les músiques d'arrel. Formacions com el Seu Parra, els germans Penalba, Rosario la Tremendita, Sara Correia, Gaisca Project, Antropolups i la meva formació Eduard Navarro en Semble d'Una. Enguany, el festival incorpora una novetat i és l'anomenat Etnomúsic als Pobles, que consisteix en incorporar algunes poblacions dins de la programació del festival. Enguany seran les poblacions de Gandia, Xàtiva i Requena. Res més, dir-vos que la meva formació, Eduard Navarro, en Semble d'Una, oferirem dos concerts dins del festival. El primer, el 10 de juny, al Centre Cultural La Beneficència, i el segon, el 2 de juliol, a la localitat de Xàtiva. No vos podeu perdre el Festival Etnomúsic. Vos esperem.